situació econòmica dels centres públics de primària del barri, ja que la Conselleria d'Educació no ha pagat totes les despeses de funcionament ordinari, despeses per a material fungible, material curricular i educatiu. Això suposa una mesura més de coacció cap a l'escola pública, de la qual la consellera és responsable. Denunciem no pagament de les beques de menjador, el que implica que aquests centres de l'emissora dels comensals siguin becaris perilla la pròpia assistència del menjador. Aquesta falta de pagament dificulta les relacions contractuals entre les parts, quan els centres no són responsables i sí la senyora consellera. Denuncien que sent coneixedores de les baixes o permisos laborals de reducció de jornada es dona un retard reiterat i intencionat per part de la Conselleria per a cobrir aquestes substitucions, en el conseqüent perjudici que assota sobre els alumnes i alumnes de l'escola pública, ja que fins que no estiguin 2 professors de baixa no es cobrirà una plaça. Denuncien que tampoc s'han pagat les beques de llibre. Què sentit el tant retard? Com estudiaran aquests alumnes? Seguim denunciant l'abandono que estan patint les escoles públiques per part de l'administració del senyor Ciscar. Falta de construcció, l'aulari infantil en el CP Las Ibáñez, gimnàs en el CP Cabices, remodelació i menjador en el CP Ballester, Fandos, i nova construcció del CP Barbarossa. Denuncia que venim reiterant des de fa 4 anys tot això en detriment en la utilització del sòl públic per als centres privats, administrativament coneguts com CIS, Centres d'Iniciativa Social. En aquest context, se posen en marxa unes retallades molt fortes que afectaran a les condicions laborals dels professorats i al personal de la neteja dels col·legis. Això, juntament a una injustícia forma laboral, que ens afecta a tots els treballadors, va aguditzant la crisi i no traure'ns d'ella. Són mesures injustes per a la classe treballadora, ineficaces per a l'economia, inútils per a crear ocupació. Per això ens adherim a les convocatòries que en aquest sentit s'estan realitzant al llarg de tot el país. El dia 9 de febrer contra la reforma laboral i el 25 de defensa dels servicis públics. No a les retallades dels servicis públics, ni a la nostra escola pública de qualitat. Visca l'escola pública de la Malvarrosa!